Així mateix hem treballat per articular un gran acord de ciutat per a la consecució de la missió, que aglutine a tot el teixit social, econòmic, emprenedor, acadèmic, cultural e institucional de la ciutat. De fet, l'acte d'avui, igual que la missió climàtica, el que pretén ser és un punt de trobada per aglutinar voluntats diverses i plurals envers d'un objectiu comú, el d'accelerar la neutralitat climàtica de València en l'horitzó 2030.